Barcelona té 209 establiments emblemàtics. Barcelona té 209 establiments emblemàtics. Són negocis catalogats per l'Ajuntament pel seu valor històric, cultural i patrimonial. Però molts ja no hi són, com a l'Índio, la Lionesa i molts d'altres. Història viva que s'ha anat apagant. Perquè quan desapareix un comerç emblemàtic no només tanca una persiana, desapareix un tros d'identitat. Però n'hi ha que segueixen mantenint el seu ofici i podràs conèixer tota la seva història a la sèrie documental El Caliu. Bon dia. Bon dia, Marc. Què tal, Joan? Com va? Aquí, vols un cafè? Un cafè, sisplau, sí. Marc, què és el Caliu? Amb el Caliu intentem donar veu a les generacions que regenten negocis emblemàtics una mica per explicar la feina que fan. I d'on surt aquesta idea de muntar aquest projecte? Una mica de la necessitat personal, no? I del que està vivint Barcelona, que ens anem cap a una ciutat superimpersonal, una mica on estem perdent la identitat que ens caracteritza i una mica posar en valor negocis que pensem que són la identitat de Barcelona. És un nom que transmet molta escalfor, que transmet com molt proper a la gent, que recorda aquests climes familiars, al final, d'amistat, o molt íntim, no? Que al final potser, a més avui en dia, associem més a àmbits o entorns més rurals que no pas a la ciutat, i que, com deies tu, al final la ciutat s'està transformant en un lloc molt impersonal i que li cal molt aquest caliu i d'estar més connectats els uns als altres. I què és el que més et motiva de fer el Caliu? Perquè al final ja la figura del creador de contingut s'ha convertit en una figura més que reivindicativa, no sé si estaràs d'acord amb mi, s'ha convertit més en una figura, en una professió, en una feina més. Totalment, totalment. I en el projecte del Caliu nosaltres estem darrere la pantalla d'alguna manera i fem que ells siguin els protagonistes. És a dir, generacions que porten 100 anys d'històries, ja eren els besavis, els avis i ara els nets d'aquesta gent porten els negocis i ells són la veu de l'experiència i d'alguna manera nosaltres entrem a casa seva i ens expliquen, no? com han vist que ha canviat Barcelona, també com ha canviat el negoci, no? Perquè han canviat els hàbits de consum, ha canviat el seu client, llavors aquests negocis s'han hagut d'adaptar a una mica a la modernitat. Llavors, una mica el Caliu neix en aquest context, no? D'una modernitat buida i impersonal, molt marcada també per la intel·ligència artificial i que està perdent aquest caliu entre persones, aquest caliu entre negocis, els oficis s'estan perdent. Llavors, crec que és un patrimoni que s'ha de preservar, s'ha de posar en valor i l'hem de mostrar. Nosaltres, no? Com a persones que ens motiva, que tenim alguna cosa a dins, no? Que ens motiva a fer coses per mostrar-les, però que ens agraden a nosaltres, però que ens agrada també ensenyar-les, crec que és important difondre aquests negocis, no? O els projectes personals que un pugui tenir. A mi em flipa, perquè veus realment en el que es va convertint Barcelona, el que tu deies, en aquest decorat, en aquesta mena de parc temàtic gairebé més ja dirigit al turisme que no pas a la gent de Barcelona, als barcelonins i a les barcelonines, on s'està normalitzant poder anar a fer un brunch, una torrada d'advocat amb salmó, l'advocat de Sud-amèrica i el salmó de Noruega, quan aquí tenim productes brutals, no té cap sentit, dels que ningú en parla o que, a més, són productes genials que no ensenyem i que no compartim amb la gent de fora, com en comptes d'això, la torrada amb advocat i salmó, un bon capipota, un bacallà o una esqueixada.
que són productes que hauríem d'estar ensenyant al món, perquè quina necessitat de tenir altres productes quan tenim a més un producte tan bo. Vull dir, avui en dia tots anem amb gorres més a l'estil yanqui, quan en tota la història hem anat amb la barretina, amb diferents barretines, que et pot agradar més o et pot agradar menys, però que a l'hivern et tapa del fred realment. I tenim una sèrie d'articles, de productes que són un llegat brutal que podríem compartir amb la resta del món, i ens estem convertint en una galeria de diferents llocs mundials, quan el nostre producte podria ser un producte per internacionalitzar i ensenyar la nostra cultura i transmetre'l, no només entre nosaltres, sinó amb tota la gent de fora. Totalment. Hem de fer una mirada al passat, no? Del que hem sigut, i també d'interior, potenciar el que és nostre i posar-ho en valor. I no permetre que Barcelona es converteixi en un decorat. Ara l'anècdota aquí a Barcelona és parlar en català. Totalment. L'anècdota és ser d'aquí, quasi bé. És que si només ens folcloritzem, no? Queda com allí, mira, que macos, no? Que parlen una llengua minoritzada, són gairebé una cosa folclòrica, no? I hem de reivindicar ben bé la nostra llengua i ensenyar-la, compartir-la i escampar-la amb la resta del món. Ens podem queixar de com està la cosa, perquè la cosa està fotuda, però no val amb quedar-se a casa. És a dir, perquè al final és una excusa. O sigui, serveix a moda d'excusa queixar-se, sense fer res. Calen fets, no? Calen fets, cal acció, cal mobilitzar-se. Llavors, projectes com el Caliu o projectes com el teu són fets, no? Sí, perquè això és veritat. Si una cosa tenim avui en dia fàcil són les xarxes socials per poder compartir, per poder exposar la nostra realitat i per tenir veu, sobretot, i arribar a la resta de gent i del nostre entorn i de més enllà, gent que potser d'una altra manera no arribaríem. I al final és molt important, perquè al final Barcelona, que sempre parlem molt de Barcelona, és una ciutat cosmopolita, amb molta gent, molt oberta al món, la veritat. Hi ha milers de turistes a Barcelona, tant pel bo com pel dolent. Fins i tot nosaltres també viatgem, i quan viatgem anem a veure altres llocs diferents, nous, buscant altres paisatges, i és un altre dels motius pel que crec que és important projectes com el nostre, perquè aquí a casa tenim llocs preciosos, d'una riquesa increïble, que no ens podem perdre, i a vegades anem a conèixer llocs a l'altra punta del món quan ni tan sols descobrim parts del Pirineu, i llocs preciosos que al final sembla que se li dona més importància o més reconeixement des de fora que no nosaltres mateixos, com que hi podem anar un cap de setmana, però és que hi ha altres llocs per redescobrir i no cal anar a l'altra banda del món, cal redescobrir casa. Catalunya té una gran diversitat de paisatges, que la fa única, i després d'històries. Jo he vist vídeos teus de pobles abandonats, no? De mariners a alguns pobles. Sí, i és això, anem a buscar altres coses quan a casa està ple de llocs, d'històries, de riquesa, de cultura, de patrimoni, això, pobles abandonats de fa milers de fa segles i de milers d'anys, alguns, amb jaciments prehistòrics que expliquen d'on venim, i és un llegat increïble que s'ha de mantenir i s'ha de procurar que es mantingui en vida i seguir reconeixent i treballant per mantenir aquesta memòria. Marc. Joan. Endavant per seguir amb projectes com aquest. Salut.